nit, escriptors i escriptores! Aquesta setmana viatgem fins a Puigcerdà per conèixer una vella molt especial. Crida 187. La vella de l'estany de Puigcerdà. L'estany de Puigcerdà és un estany artificial. Està documentat des del 1260, quan el paborde de l'abadia de Sant Miquel de Cuixà, als peus del Canigó, va cedir uns terrenys i allà es va construir l'estany que prenia les aigües del riu Querol. Avui és un gran espai de lleure, però durant segles s'ha servit de reserva d'aigua per al poble i també per a la producció de gel. A partir de les darreries del segle XIX va començar a tenir un ús lúdic i recreatiu i el 1956 hi tingué lloc el primer partit d'hoquei sobre gel de Puigcerdà. Els cignes foren introduïts possiblement al 1928. També s'hi poden trobar diverses espècies d'ànecs i ocasionalment s'hi pot veure el bernat pescaire, el gavià argentat, la gavina vulgar o la polla d'aigua. La fauna piscícola actual la composen el gardí, el bat roig, la carpa, el gobi i la truita comuna. El parc, del seu costat, va ser creat a finals del segle XIX per iniciativa del cònsol de Dinamarca, Sherman Sherbak. Es va inaugurar el 1925 i va ser remodelat el 1992, quan l'estany passà de la forma hexagonal que tenia a les formes més arrodonides d'avui en dia, a més de canviar la il·luminació i integrar nous elements arquitectònics i vegetals. Com tot estany, aquest també ha de tenir la seva llegenda. Diu la llegenda que en una de les cases que hi havia on ara hi ha l'estany, hi havia una dona nonagenària, amb silueta corbada, que vestia sempre de negre amb xipó i caputxó, i que vivia al carrer dels Ferrets de la vila, d'on va ser obligada a marxar quan va començar a construir-se l'estany. Ella no volia que construïssin l'estany, perquè perdria la seva casa, però malgrat la seva oposició, l'estany es va fer. A partir d'aquell moment, cada dia visitava el lloc on havia viscut tota la vida. En morir, va prometre que continuarien les seves visites i, des d'aleshores, cada any apareix puntualment un dia del mes d'agost, que coincideix amb la festa de l'estany. Es passeja pels carrers i les places de Puigcerdà i a la nit torna a casa seva, sota les aigües. La representació d'aquesta llegenda, amb la incorporació de nous personatges com són la princesa de les aigües i el príncep dels aires, és l'eix central de la festa de l'estany, on cada any fan un majestuós castell de focs d'artifici al llac per acomiadar la vella de l'estany i a més hi ha un altre gran reclam, la desfilada de carrosses. En una segona versió de la llegenda, una altra velleta d'iguals característiques, enamorada de la seva terra i de l'estany, acudeix puntualment cada any a la festa de l'estany i, bé, recorre el poblet, analitza els avenços al veïnat, omple el seu cor d'alegria i després de compartir aquell dia amb tots aquells que s'han aplicat a la vila, discretament, per entre les branques d'un saüc ploraner, inicia en un petit vaixell el seu viatge de tornada a la mansió palatina que una fantasia va saber-li construir sota les aigües, on l'esperen aquelles fades que en un dia remot van arribar des del llac de Lanós, seduïdes per un pastor amb no sé quins estranys relats d'aquesta terra. A avui-l'escriure.cat trobareu els detalls de la crida d'aquesta setmana. Bona setmana i bona escriptura! Ens llegim!